¡Tachán! ¡Tía me encanta el look! ¿Pero te has piselado la boca? Sí, yo misma con inteligencia artificial. Yo la vi con el pixel y le dije que se fuera a Vitalden de cabeza. Pero es que llevo un mes piselándome. Y unos alineadores invisibles no... Es para su boda. Pero precisamente por eso que te valoro un ortodoncista, ¿no? Vitalden. La festa major de Sant Andreu de la Barca d'enguany ve amb novetats importants dins les activitats preparades per a joves. Cada dia tindrem una activitat adreçada a aquest col·lectiu. Com a principal novetat, la ciutat dona el tret de sortida a la gimcana diurna. A la tarda de dissabte, adreçada per joves de 12 a 15 anys per a, a arribar preparats i preparades a l'edició dels grans. També consistirà en, en, en grups que realitzen proves al llarg del poble, resolent enigmes, realitzant després proves d'habilitats i físiques i de ben segur que serà un èxit. I dia a dia, diversitat d'actes per a les diferents forquilles de joves perquè sí que també ens, ens comentaven que hi ha una part adolescent que potser ja no s'ha interessat en la fira d'atraccions però encara no troben espais adequats per la seva edat i en aquest sentit doncs, hem potenciat activitats per aquest, per aquest target d'edat. A part de la tradicional barca del senyor Andreu, que enguany no surt, però que si la festa de la Clota es continuarà duent a terme, la mítica xincana o la cursa d'eslot arriba a la primera edició. Diumenge tindrem a la tarda la primera edició de la Street Fest. Serà una activitat eh, multidisciplinar on trobarem eh, batalla de galls, eh, exhibició de salts en patinet, a taller de grafiti, doncs per, bueno, adressat a aquests joves que puguin tenir interès en aquestes disciplines urbanes. I dilluns, per perquè els joves que encara els hi queda aguda energia, tindrem una competició d'escalar caixes a l'esplanada també del mercat. Així mateix, es reforçarà el dispositiu de seguretat a la festa jove de la Clota per intentar evitar, en la mida del possible, que es produeixin els incidents com baralles o robatoris. A la festa de, de la Clota, a la festa de la Barca, sempre treballem conjuntament, Ajuntament, Policia Local i Mossos d'Esquadra, el servei de seguretat eh, contractat per la festa i l'agrupació de joves. I enguany doncs, aplicarem els mateixos esforços i reforçarem també aquests dispositius per garantir la seguretat de la festa. Una festa major que donarà inici el 30 d'agost i durarà quatre dies, amb una ciutat que estarà atapaïda d'actes festius.